El 14è Campionat Europeu de Nacions de Dragon Boat s'havia de dur a terme el 2020 a Kíev. Primer la pandèmia i després la guerra han fet impossible la seva celebració. Fa només 3 mesos, la Federació Europea de Dragon Boat va proposar al poble de Banyoles el repte d'organitzar aquest gran esdeveniment que acull a més de 1.000 participants europeus durant 5 dies. I am very happy to be here in Banyoles for the restart of our sport. Aquest és un esport que ho té tot, en quant a totes les virtuts i els valors que pot tenir un esport. És un esport apte per tothom, és un esport inclusiu, és un esport que cada vegada més estem aconseguint gràcies a que té una particularitat molt maca, que és grupal. És l'al·legoria perfecta del treball en equip. Number one, it's a team. It's a team where everybody has to work together. Everybody has to work together at a very, very short distance. So right from the start, you have to be one paddler with 20 people, 10 or 20 people. What dragon boating brings is that everyone can do it. If you miss a leg, you can still get with your prosthesis in the dragon boat and paddle. If you are blind, you still can paddle. If you have an arm prosthesis, you still can paddle. And we have paradragons as separate class, but you can also step in a usual boat, in a standard boat, in the premier boat, open boat. Everyone can do it. And the great thing of dragon boating is you do it together, and it's not about force, power. No, it's about being together. And if you all do exactly the same strike at the same moment, you win the race. If you're individual, if you want to be the strongest of all, you lose the race. Doncs el Dragon Boat és un esport mil·lenari que ve de la Xina. De fet, fa més de 2.000 anys que es practica, però fa relativament poc que es va oficialitzar. D'alguna manera, això va passar a Hong Kong, on es van protocolitzar una mica com havien de ser aquestes competicions internacionals, i des d'aquell moment es va crear la Federació Internacional de Dragon Boat, les federacions de cada país, les federacions europees, panamericanes, i és des d'aquell moment que hi ha aquestes competicions globals, i des que hi ha aquestes competicions també hi ha molts més practicants, i ara mateix hi ha uns 50 milions de practicants arreu del món, i es pot dir que és l'esport nàutic que més està creixent. El Dragon Boat a Banyoles arriba de la mà de Dragon Boat Emotions. Ens el vam trobar, pràcticament. Nosaltres som experts en fer aquí a Banyoles rem, piragüisme, triatlons, i estàvem buscant un esport que fos apte per tothom, que fos divertit, que t'enganxés des del primer moment, i vam trobar el Dragon Boat. Des que el vam veure ens vam enamorar i vam decidir que l'havíem de promocionar a la resta de Catalunya. Dragon boating. Dragon boating is no canoeing, it's no kayaking, it's no rowing. Dragon boating is being in a 12-meter long boat. And with this boat, in a team, you go from one side of the lanes to the other side. 200 meters, 500 meters, 2000 k. But there's also a race of 72 kilometers on a river in China. It's incredible. There are teams who are paddling 200 kilometers just to promote the sport. Des de l'Ajuntament hem de celebrar el fet de tenir el Campionat d'Europa
a Banyoles, evidentment amb un perfil solidari perquè s'havia de fer a Ucraïna i per tant doncs, no s'ha pogut fer per raons òbvies i que tots coneixem i que nosaltres doncs, el que hem fet doncs, és, en aquest cas, des de que ens fan la proposta, és doncs, acollir aquest campionat i que per tant celebrar que ha vingut molta gent de molts de països a conèixer la nostra ciutat, que venen a practicar esport, que nosaltres doncs, això també des de l'Ajuntament ho intentem fomentar i també destacar doncs, aquesta vessant diguem, doncs, social de l'esport, a part de les competicions que s'estan realitzant, sinó que també hi ha, doncs, pel que podem veure, gent doncs, també d'una avançada edat que estan competint i que per tant estan fent esport social, esport salut i que estan socialitzant, no? I per tant també de destacar el caire d'aquest esport que no només és, diguem, competitiu, sinó que aglutina diferents àmbits. Actualment nosaltres ara estem ubicats a 3 bases nàutiques, una és Banyoles, l'altra és el Canal Olímpic de Castelldefels i la tercera és el Port Olímpic de Badalona. En cada una d'aquestes bases estem intentant doncs, desenvolupar cada una de les disciplines que es poden fer amb el Dragon Boat. Una d'elles, que la veritat és que ens fa molta il·lusió i genera molta emoció, són les dones supervivents de càncer de mama. Estem creant equips de dones supervivents de càncer de mama, molt de la mà de l'Institut de l'ICO, d'associacions com PICAM, estan interessats també diferents hospitals del territori per anar creant aquests equips d'aquestes dones que els beneficis tant físics com psicològics donen per realment fer aquest esforç y aconseguir que vagin creixent aquests equips arreu de Catalunya. Bueno, la categoría BCS yo creo que es un estandarte en el barco dragón porque es el único deporte que tiene en competición oficial una categoría expresa para las mujeres supervivientes de cáncer de mama. La práctica del paleo está demostrado que nos ayuda a prevenir el linfedema, que nos ayuda a curarlo y que anímicamente nos mejora el estado de ánimo, que son 3 cosas fundamentales o 3 secuelas bàsiques que nos deja el tratamiento. Fer un exercici com és el Dragon Boat, que no és un exercici agressiu, però te manté en forma, et fa treballar les cames, et fa treballar l'abdomen, treballes esquena, doncs el que fa és que tu te recuperes físicament. Llavors, l'altra cosa que té és que estàs en un grup on totes hem passat pel mateix. I això fa que no hagis de parlar del teu, perquè tothom ja et comprèn. It's so important because what happens when you're diagnosed is that you lose control of your life in a way because suddenly you're in the hands of the doctors and destiny in many cases. So to be able to come back and reclaim that aspect of your life and participate in a sport which is so inclusive, which is so good for your whole body. It's not just a strenuous upper body exercise, but the whole body if you're doing it properly. It is just unbelievable. It's incredibly important that these survivors, and I don't like the term survivor, I prefer thriver, so they're thriving in life, they're reclaiming their life, they're coming to participate, they're coming to enjoy themselves. Es un deporte que nos da calidad de vida y que las mujeres supervivientes en cáncer de mama, incluso en tratamiento, cada vez más se suben a la práctica de este deporte en equipo. Y si somos BCS, bueno y qué, bueno y qué, y si somos BCS, y si somos BCS, y si somos BCS, bueno y qué, bueno y qué. Parece al principio que es muy difícil, pero es muy fácil, es al revés. Es más fácil de lo que parece. Es una competición, pero se empieza muy suave y luego se va subiendo conforme vas viendo la situación. És molt senzill en quant a tècnica, a diferència de piragüismes convencionals. Amb poca iniciació es pot ja començar a remar, es pot començar fins i tot a competir. Avui hem tingut un exemple claríssim. Hem estat organitzant una trobada d'empreses, una competició d'empreses. Jo diria que el 95% dels que han estat competint no havien pujat mai a un Dragon Boat.
i la veritat doncs, que hi ha hagut les competicions amb les mateixes característiques emocionals d'una competició d'alt nivell, és a dir, han estat allà batallant per guanyar, evidentment, doncs, de la seva manera, però l'efecte és el mateix, és a dir, estan sentint les mateixes sensacions que un equip d'èlit gràcies a aquesta senzillesa de la técnica. Nos facilitaron desde la empresa poder participar para hacer equipo y como una actividad de team building. Y dentro de nuestro departamento somos gente muy activa y deportista, y hicimos equipo y nos animamos. Y es la segunda vez que competimos. En el 2019 ya vinimos y ganamos, y esta vez hemos vuelto a venir y hemos vuelto a ganar, así que muy contentos. Des del moment zero que puges al barco estàs treballant valors com la comunicació, la coordinació, el compromís, remar tots a una, a la mateixa direcció. Aquests valors ens serveixen per tot, ens serveixen per fer escoles, ens serveixen per fer casals, ens serveixen per les empreses, fem molts team buildings per empreses. Hem utilitzat el Dragon Boat per introduir més de 1.200 alumnes aquest estiu aquí a l'estany de Banyoles, però també ens serveixen per passar-nos-ho bé amb els amics. Vull dir, tots aquests valors és el que fa gran aquest esport i el que fa que nosaltres el podem convertir en una activitat divertida per tothom i que la puguin gaudir. I aquesta és la gran virtut. Tu pots tenir un campionat d'alt nivell, com és el d'aquest, és a dir, la màxima categoria d'Europa ara mateix, les seleccions nacionals, i al mateix temps tenir un campionat dintre d'aquest mateix marc de corporacions, de gent que ni tan sols sabien fa una setmana a vegades que competirien amb aquest tipus d'esport. Ya en el 2019 ya bueno, tuvimos esa historia, la hemos ido contando año tras año y tenemos un recuerdo súper bonito. Ahora, bueno, estamos deseando volver al trabajo para compartirlo con los demás compañeros y nada, y prepararnos para el año que viene otra vez. Per donar cabuda a tants perfils diferents que poden practicar el Dragon Boat, el Festival de Nacions està dividit per un munt de categories diferents. Llavors tenim des del gènere masculí, femení i mixta. Tenim també el tipus d'embarcació de 10 i de 20. Després tenim també la distància, 200, 500 i 2.000. I després també tenim el tipus de practicant. Per tant, entre el gènere, la distància i la categoria de barco, si és el gran o petit, es fan les desenes de categories i centenars de regates del que consta aquest campionat. Els campionats internacionals sempre es basen en el mètode de competició internacional, que hi ha diferents rondes, a cada una de les rondes hi ha uns guanyadors, aquests guanyadors passen en unes semifinals, però els que no han guanyat se'n van amb una repesca, llavors hi ha diferents rondes on es van d'alguna manera distribuint els diferents participants, de tal manera que sempre acaben els millors amb una final A, els no tan bons amb una final B, i poden competir contra gent de la seva categoria. En el cas de les distàncies 2.000, 500 i 200, la manera de competir sí que varia una mica. Entre les competicions de 500 i 200 és molt senzill. Tothom surt a la vegada i arriben a la distància que toca. Però, en canvi, la categoria de 2.000 és una regata que és circular. És una regata circular que van sortint els equips cada 15 segons. Llavors, aquests equips pot ser que es puguin adelantar durant la categoria, i tot això ho regula una manera que si arribes a la corba abans d'una boia, uns tenen preferència que els altres, s'han de deixar passar, i això la veritat és que fa molt espectacular aquesta regata de 2.000 metres. I've seen a lot of crews, I've seen a lot of paddlers, and they are all happy to be here. They share their time together,
they wanted to really come back to paddle and to come back to compete. And here the medals are very important, but it is not the most important thing. The most important thing for them it was to come back together, to come back as a crew, to be ready to paddle, to be ready to go in the water, to feel the experience. Bueno, este deporte, aunque tiene más de 2000 años de antigüedad en China y es muy conocido y muy practicado en todo el mundo, en España empezó en el año 2003, hace muy poquito. Y yo particularmente, que llevo un par de años compitiendo y desarrollando este deporte, cada vez veo más equipos en competición. At this moment we have 10 nations running here for the European Championships. And I'm personally very glad that in these 10 nations even Norway is there, which has only one team, all of Norway, but they're here. Sweden is here, Great Britain is here, Germany, Spain, of course. We have 20 paddlers with us, so all of them has to compete in all distances and all groups. And we hope to get more communication with the Swedish and European teams, so that we can have common training camps, because our team is very fresh and some of them has only paddled for 3 months. So we would like to train more with other European countries. Cyprus is very small really. We've got less than 1 million people in Cyprus. Germany, UK, 65 million. So we've got 7 clubs in Cyprus who all compete against each other in the various championships. So for a small country it's very popular. When we started this movement, the first experiment was in 1995 and IBCPC was established officially in 2010, and in 2010 we had 65 teams, and my goal when I became president in 2018 was to double the number. So we had, to double the number of paddlers. In 2018 we had 200 teams, 20 countries. Now we are 300 teams, 36 countries, 6 continents, 10,000 paddlers globally, all breast cancer thrivers. Pues somos de diferentes partes de España. Yo y algunas de ellas fue porque hacíamos kayak y el club compró un dragón. Pues vamos a probar este deporte, tal. No lo hemos visto nunca porque no es un deporte que se vea mucho. Y lo probamos y es un deporte maravilloso, de equipo totalmente, que es una cosa que no habíamos probado y para mí es lo que más atrae del dragón, que hay mucho equipo y al final somos como una mini familia, digamos, ¿no? Y a todos los países les pasa lo mismo, que lo que más nos gusta del dragón es el equipo. When the war in Ukraine started, the Dragon Boat teams outside Ukraine immediately offered help, gave them possibilities to come. There are people, an example in Holland, they arranged homes for the refugees, all Dragon Boaters. It really is a family, and that's the great thing of dragon boating, and that's why everyone should be in a dragon boat. We feel incredible support from all over the world, and here in this championship I see the concentration of all these people, and they come to us and they say Slava Ukraini. They support us, they say that we are heroes, and I'm proud of this. And my feeling, I cannot explain because it's something like out of my feelings, out of my understanding. Slava Ukraini! And this support, this incredible support, makes us more stronger. I te n'adones precisament d'això, des que arriba un grup de gent que a vegades es coneix més, de vegades es coneix menys, però en el moment que puja el barco i han de començar a coordinar-se i han de començar a treballar junts, doncs allà es van creant unes connexions
que és el que fa que a poc aquestes connexions, al llarg de repetir a diferents entrenos o festivals o el que sigui, es crea una família que després es connecta amb les altres famílies del Dragon Boat. Tothom és molt social, tothom és molt maco i això fa que aquesta família cada vegada creixi més i es vagi apoderant de tots els països i fent que aquest esport creixi cada vegada més. A partir de l'any que ve ja esperem començar ja amb un tour, perquè la idea és que hi hagi una sèrie de fites. El que farem és organitzar una mena de lliga on podran competir aquests equips que es van formant, trobaran un circuit de competició i per tant això evidentment motiva moltíssim per anar evolucionant i per anar cada vegada tinguent més adeptes i a la vegada compaginarem també aquesta vessant més popular perquè això evidentment ajudarà a anar popularitzant cada vegada més. De tota aquesta gent que ho vagi provant n'hi haurà que quedaran enganxats perquè és la dinàmica que estem experimentant i això tindrà aquest efecte multiplicador de coneixement, d'expansió i de promoció. Aquí a Catalunya tenim pocs emplaçaments amb aigua dolça, calmada, que és el que necessiten, o rius grans, que és el que necessiten aquestes barcasses perquè no tenen quilla i si no volcarien. Però en un futur molt pròxim ja estem desenvolupant el Dragon Boat de mar, que és una barcassa molt més estable, amb una quilla que permet surfejar les onades i que en poc temps tindrem preparat per inundar de Dragon Boat tota la costa catalana i arribar a tothom, o almenys a tothom de la costa. Alone, we can do it a lot, but not so much. We can do it if we work together, if we are a team, if we are committed all together for the same achievement. This is the message of Dragon Boat, and this is the message that I can feel all around here, where everybody is doing his best to make this championship successful. molt agraïts i molt contents de poder haver incorporat aquesta modalitat, que és una modalitat, si Banyoles té una tradició de rem de centenària, podem dir, això no deixa de ser també un esport molt semblant en el rem, però que incorpora molta més gent i aquesta modalitat és una altra manera d'introduir-se a Banyoles i de donar a conèixer a Banyoles. Nos da la oportunidad de compartir con personas que han desarrollado o han tenido la misma experiencia de vida que nosotros y entre nosotras mismas nos podemos apoyar. Fomentarem totes les vessants possibles del Dragon Boat perquè té aquest joc que com deia abans, permet que tothom pugui d'una manera o l'altra gaudir d'aquest esport tan magnífic.
podíamos imaginar que de repente nos convertimos en deportistas, y es que te montas ahí y eres una deportista, y entonces bueno, pues es un subidón para nosotros impresionante, aparte de todo lo que aporta para nuestra recuperación, por supuesto, a nivel físico y mental. Banyoles is a wonderful place, and so we've had a good time, and it's we've enjoyed the experience, and hopefully we can continue this from there. We come back to race here. Thank you very much again. And now we are ready to follow up with other experiences.